Permeteu-me explicar a la ciutadania que moltes de les mesures del pressupost són idèntiques a les ja implementades per l'anterior govern, que tan durament criticaven regidores, regidors i l'alcalde els anys anteriors, amb xicotetes variacions. Què no trobareu? No trobareu mesures de contingut social ni polítiques per a la joventut. Desapareixen de manera irregular i injustificada places de la plantilla de l'Ajuntament com la de traductor o traductora de valencià, l'agent d'igualtat o el tècnic d'administració general, tal com s'havien publicat en l'oferta pública vigent. També desapareixen partides relacionades amb la participació, amb la promoció del valencià i amb la memòria democràtica. Potser és eixe el preu que suposa governar des de l'extrema dreta, com ja vam advertir a l'alcalde fa mesos en el ple d'investidura. Però no cal ni recórrer a aquesta memòria democràtica que tant s'entesten en eliminar, sinó únicament a la memòria, sense més adjectius. I és que ens preocupa la seva amnèsia. Des de fa molts anys han votat en contra els pressupostos municipals criticant qualsevol defecte dels informes tècnics i també allò que vostès denominaven pressupost per fascicles. Quan resultava impossible concretar el contingut exacte d'algunes inversions sense conèixer la disponibilitat real del pressupost conforme s'anava executant. Ara que governen vostès, han fet allò que exigien? No. Han fet el mateix que criticaven, però elevant l'aposta, ignorant uns informes desfavorables molt greus i molt contundents. I continuen fent memòria una miqueta? No cal que recorden les seues paraules de fa anys, sinó coses senzilles de fa pocs mesos. Anem a veure quines promeses del seu programa electoral trobem en aquests pressupostos. Res o quasi res. La reapertura de la piscina coberta, fer de les Pedreres el gran parc públic de Godella. Ens poden dir amb quin pressupost? No ho hem vist. No hem vist res al respecte d'aquestes promeses electorals. Reduccions de l'IBI o altres mesures fiscals per alleugerar allò que alguns qualificaven en els seus programes d'asfíxia fiscal. Les úniques reduccions de l'IBI que hem trobat són les que van instaurar Compromís i PSOE per afavorir la instal·lació d'energies renovables en cobertes i fer front a l'emergència climàtica i que estan tenint bastant èxit, i les de l'IBI rústic també instaurades pel nostre govern, però res de la bonificació al 100% que tant reclamava el seu grup. Serà que s'han adonat que no pot ser del 100% o no? Altres coses que estaven en el seu programa electoral: impuls d'ajudes socials, atenció específica a persones majors i ajudes de lloguer per a joves. A què se referia la seva propaganda electoral? Perquè no hem trobat res d'això en les despeses. I imaginem que no se referien a això quan augmentar una miqueta la subvenció a l'associació de jubilats ni a aquesta nova subvenció a favor de Càritas, que ens sembla molt bé. També la millora de parcs, jardins o carrers. Això està molt bé prometre, clar, però quina manera més curiosa de fer aquestes actuacions reduint el pressupost en totes les partides relacionades amb això. Podria seguir, però no vull allargar la intervenció sense mencionar el que sí trobareu en aquest pressupost, que ens sembla un exercici de demagògia funest. Trobareu un menyspreu imperdonable a la funció pública i el compliment de les normes exigibles a qualsevol administració. També un augment de les retribucions dels regidors i regidores del govern. Un altre exemple de la seva preocupant desmemòria després de dir-nos fa només uns mesos que serien un govern baratet. I també irregularitats i cert perill de malbaratament de diners públics, com podria resultar de la contractació del manteniment del cementeri a empreses externes per no voler cobrir-se la plaça vacant que el senyor Villanueva deixa per a poder ser regidor de Vox. Ens sobren motius polítics i legals per votar en contra, com els hem anunciat que farem. Però també volem traslladar-los que estan encara a temps de rectificar i evitar que els seus errors perjudiquen greument als veïns i les veïnes de Godella i endeuten de forma directa o indirecta el municipi. D'això som ben conscients del risc econòmic que suposa l'expropiació de Telefònica i que s'hauria pogut evitar modificant el planejament urbà, però van ser vostès mateixos els qui van impedir cercar solucions quan votaren en contra de l'exposició al públic de la modificació que s'estava tramitant. Els agrairíem veritablement m'he estrellat pel bé general. Moltíssimes gràcies.